El projecte de l'Art Llibre neix del procés Àgora Terrassa, que és un procés que van impulsar les quatre forces polítiques amb representació municipal a l'any 2013 i que d'alguna manera era un procés que bueno, el que va provocar és una sèrie de converses entre diferents ciutadans al voltant de repensar la ciutat, no? De com, com ens organitzem, com ens relacionem col·lectivament els ciutadans de Terrassa i com d'alguna manera contribuïm, no, a construir i a transformar aquest espai col·lectiu, aquest concepte abstracte que és fer Terrassa. Mentre estàvem enfrescats en tots aquests diàlegs, en totes aquestes converses, ho anàvem compartint a través de les xarxes, del Twitter, del Facebook, del mateix blog de l'Àgora, i en paral·lel a tot això, fa dos anys, no, hi va haver aquelles fortes ventades que malauradament van cegar la vida de persones humanes, de ciutadans de la nostra ciutat, i també es van emportar, doncs, molts arbres, van fer grans destrosses als boscos, no? I en paral·lel, doncs, vam veure com a través del Facebook una iniciativa de que la ciutat de Berlín recuperaven troncs per convertir-los en biblioteques a l'aire lliure, no? En biblioteques col·lectives on els ciutadans podien deixar llibres i altres, doncs, intercanviar-los, no? Immediatament, no, doncs, vam fer aquestes connexions, no, de dir, ostres, aquests arbres caiguts a causa d'aquestes ventades, amb aquesta iniciativa, amb tot el que havíem parlat en el procés Àgora Terrassa, ens va portar a fer la proposta, no, de per què no recuperar d'alguns d'aquests arbres, no, i transformar-los en art llibres, no, en aquestes biblioteques col·lectives. Bé, aquí als Amics de les Arts, al bar, durant molts anys, a una barra que hi ha lateral, hem tingut llibres que portaven els socis i els usuaris i sempre es feia aquesta mena d'intercanvi. Llavors, bé, quan es va parlar de fer aquest projecte dels Arts Llibres, el Jordi Xueca va comentar que els Amics de les Arts ja teníem aquesta mena de servei com d'intercanvi de llibres i bé, es va comentar que podria venir un d'aquests arbres aquí. Llavors, aquest arbre aquí, hi ha un espai una mica reduït pels llibres en aquest moment, però també hi ha hagut èpoques en què hem tingut llibres per costats, aquí dalt, és a dir, que hi ha bastant moviment. I la gent, doncs, a vegades té llibres que abans llançava al contenidor, no sabia què fer, doncs els porta aquí i els altres els anem administrant una miqueta, els marquem amb un segell, que sàpiga que pertany a aquest projecte, i bé, ens sembla molt bé. D'alguna manera és un projecte que està directament relacionat amb el verb recuperar, no? Hem recuperat troncs, no? Troncs arrencats, no? Per la força del vent, amb la idea de recuperar llibres, no? I de fomentar la lectura i d'alguna manera recuperar llibres que tenim els ciutadans oblidats a les estanteries de casa per poder-los compartir amb altres ciutadans que no coneixem, no? Perquè d'alguna manera també el que intentem és recuperar i potenciar un dels valors malauradament més debilitat, no, a la nostra societat, que és la confiança, no? El fiar-nos d'algú que no coneixem, no? Moltes vegades confiem de la gent que coneixem, però això és una confiança dèbil, no? La confiança forta és ser capaços de confiar en que a la nostra ciutat hi ha persones que compartiran aquest mateix neguit i que agafaran el llibre que hem deixat i en deixaran algun de seu, no? I finalment també el tema de recuperar espais, no? Aquest espai, doncs, que de carrer, no? L'espai de carrer, l'espai comú, és un espai de trobada, és un espai de compartir festes, de poder-nos saludar quan circulem pel carrer, però també, per què no, doncs, per intercanviar llibres, no? Nosaltres som l'assemblea de persones vinculades al programa Sense Llar de la Fundació Busquets i ens reunim des de fa ara 3 anys, cada divendres, i en aquesta assemblea tractem temes des del funcionament intern del propi recurs fins a coses, fins a col·laboracions externes. Hem fet sortides, hem fet futbol, hem fet un partit amb l'Andana. Intentem relacionar-nos i crear xarxa amb altres entitats, i des d'aquesta assemblea és on neix la possibilitat de col·laborar en el projecte de l'Art Llibre. Llavors, les persones que venen a l'assemblea són usuaris dels serveis que decideixen donar un pas endavant
i no només venir a dinar o a fer ús del servei, sinó que també participar de forma activa en aquests serveis. I molts s'han apuntat al tema de l'art llibre. Nosaltres ens solem reunir aquí els dijous, bueno, cada dijous de cada setmana, per fer el control i el seguiment dels art llibres. El primer que fem és, aquí recollim tots els llibres que hem trobat a contenidors o que ens han fet donacions, i llavors el que fem aquí és posar-los al celler, els anotem per portar el control i els guardem per després poder portar-los allà. Un cop allà, el que fem bàsicament és agafar els que no tinguin celler, bueno, ho agafem tots, i els separem dels que tenen celler i dels que no. Llavors els que són nous són els que no tenen celler, llavors fem el mateix que fem aquí. Els anotem, posem el segell i els tornem a deixar. I els que sí que tenen, portem el control dels de la setmana passada o l'altra i marquem quantes setmanes porta aquest llibre allà. I clar, si veiem que, per exemple, porta un mes i pico allà, l'agafem, ens el portem i l'enduem a un altre llibre. Que els agrada molt perquè és una mica el que deia l'Àngel, no? És una manera de sentir-se útil i també de sortir al carrer i de donar-nos a conèixer, no? I per mi és molt maca la idea de gent en una situació tan vulnerable que pugui col·laborar amb la ciutat oferint cultura, no? De forma, i mantenint els espais dels art llibres, no? Penso que és algo molt important. Lo bonito de eso, dar para recibir, o dejar en este caso para cogerlo. No llevar, llevar, llevar y no llenarlo. Recuperar vincles, no? Que persones que estan atrapades en processos de desarrelament, en processos de risc, d'exclusió social, persones que per situacions adverses, no? De precarietat econòmica, de dificultats de salut, doncs es poden veure al marge, no? D'aquesta societat que malauradament només ens valora per allò que tenim i no per allò que som o allò que podem aportar, doncs que poguessin implicar-se, no? I participar en el seguiment, en el manteniment d'aquests art llibres i d'alguna manera visibilitzar, no? La seva realitat, però també la seva realitat des d'aquesta implicació en un projecte comunitari. Estamos registrando todos los libros que tenemos aquí apuntados con la fecha que coincide y bueno, con todo, con el autor y con todo, para luego cuando nosotros vayamos allí pues tener una referencia de todos los libros que tenemos aquí. Y bueno, poco más en realidad. Tanto lo anotamos aquí como en la Biblioteca Central, en el Vapor Gran, en el Parque Sant Jordi, que son a los que distribuimos los libros. Yo, por ejemplo, que me he leído este libro y me encanta, pues si, por ejemplo, vemos que no sale, que no da frutos lo de dar libro así, tal cual, como lo estamos haciendo ahora, propongo, pues bueno, si yo que me he leído este libro y me gusta, pues dejar como una insignia, una referencia mía, un escrito, y si alguien lo ve y le gusta, pues que haga lo mismo también con un libro personal que tenga y así pues hacer como una cadena. Y que vayamos cogiendo libros de cada uno, y quién sabe si este libro luego me vuelve a mí, quizás. Desde julio del año pasado, entre Prodis y nosotros, llevamos cerca de casi 3.000 libros aproximadamente. Y bueno, ahora seguiremos registrando los que nos quedan, para ya rematar toda la faena y bueno. De 20 tomos, hay muchos DVDs, nos llevamos un montón de DVDs. Bueno, quién sabe si de todos modos cada semana nos encontramos con algo así a partir de ahora.
que esa es la idea, que siga funcionando y que la gente se anime y... Eso es lo que esperamos. ¿No? Y que no lo roben, que no hagan mal uso, que se integren en este proyecto y que lo hagan bien. Bé, dins de totes les activitats que fa el grup No t'aturis, el tema del voluntariat és una de les prioritats, no? Com a grup, doncs, és l'activitat que potser més motiva, ja fem voluntariat amb altres entitats, i quan ens van oferir lo del llibre vam pensar, doncs, que era una activitat ben xula, que fèiem a la comunitat i per la comunitat. Sobretot, el que busquem amb totes les activitats del grup és que fomentar una mica la inclusió social, no? Per tant, fer una activitat com l'art llibre, que et permet estar, doncs, com ara, no? En un parc, compartint l'activitat amb els usuaris del punt de l'art llibre. I a més, després també, aquest llistat que ells recullen ho passem al casal de gent gran d'avis d'aquí del Parc de Sant Jordi. Per tant, tenim una altra oportunitat de compartir una estona amb persones diferents, no? Per tant, és ric per totes bandes. És un projecte perquè la gent lea en el parque o en casa, y hay intercambio porque es algo imprescindible la lectura. Ahora mismo estoy apuntando, que acabo de apuntar este libro, ¿vale? Es de Ser de Vivan, de la Disney, y mi amiga Sole lo va a sellar. Lo sellamos y lo dejamos en el tronco con el sello del Parque Sant Jordi, conforme que pertenece al Parque Sant Jordi. Porque es divertido hacerlo porque es una forma diferente de entregar a otras personas unos libros reciclados para que ellos puedan leerlos como nosotros los recogemos. Em sembla una de les experiències més xules que s'han fet últimament a aquesta ciutat. Culturalment penso que és una cosa molt positiva perquè és motivadora, no? És una cosa que te la trobes pel carrer, que és gratuïta, que és sostenible, el fet d'aprofitar aquests troncs, i trobo que està tenint molt èxit a tot arreu, te'n trobes. És com el paper torna al paper, no? Jo crec que totes aquestes coses que són intercanvi de coneixement en el fons, o d'intercanvi de qualsevol tipus de cosa, sempre porta riquesa a la ciutat, no? Perquè és una cosa generosa i a la vegada no, la gent no s'hi pot lucrar d'una cosa així. Abans que existís l'art llibre, amb aquesta idea tan meravellosa dels arbres, feia una cosa a vegades que em divertia, que és que deixava llibres a algun banc o a algun parc, però llibres que m'agraden, no? Perquè a vegades hi ha la típica novel·la que dius, no, la guardo perquè la tornaré a llegir, no? I no la tornes a llegir. Llavors, si la necessito tornar a llegir, ja la vindré a buscar a la biblioteca. Llavors, no sé, engrescaria la gent, doncs, no només a deixar el llibre, sinó, per exemple, escriure alguna cosa, no? En algun full. Ara aquí ja tinc apuntat Bruguera, no sé per què deuria apuntar això de Bruguera, però bé, ja pensaré alguna altra cosa. Crec que el fet de deixar llibres aquí, que tothom pugui participar, deixar els llibres, agafar-los, tornar-los, és com una font d'energia que no acaba mai, no? Jo deixo, tu deixes, tothom compartim, i penso que d'alguna manera és com una cadena, no? D'energia, no només de lletres i de cultura. A mi em costa desprendre'm dels llibres. I a vegades dic, va, n'he portat alguns, he portat infantils i algunes novel·les, sobretot novel·les, perquè és el que més llegeixo, diguem-ne. Els de teatre no els deixaria mai, els de poesia tampoc els deixaria mai. Mira si me l'imagino, que tinc el meu llibre aquí dintre, el primer. Ostres, això és primícia, eh? Versos llibres, i ara, amb el vostre permís, faré... Pluja al carrer ple d'oportunitats. Una mica de tot. Novel·la,
assaig, he trobat alguna cosa molt interessant, per exemple, uns llibres sobre la història de l'Església Catòlica molt interessants. M'agrada veure quan que la gent no li fa cosa, no li fa vergonya de mirar o de treure'n, perquè segons com hi ha gent que li fa com una mica de pudor, no? De dir... Una cosa cultural, o l'has mamat de petit, o difícilment t'hi acostumaràs de gran. O sigui que, aviam, els meus fills llegeixen tots, i probablement de grans, vull dir que tenen 40 anys, segueixen llegint, no? Però llegien ja quan en tenien 15. Bueno, entrar-te a la història, perquè al principi és una miqueta que no saps a què va, però després ja t'impliques a la història i ja t'agrada més. Inclús animaria no només portar llibres, sinó també doncs, portar, per exemple, no sé, DVDs o... Ara jo veig un de l'hogar i m'agrada molt. Hi ha coses per llegir, coses per fer i està bé. És una manera doncs, de que a vegades això, doncs, tens llibres a casa que no els vols o potser no en fas res i és una manera doncs, que arribin a altres persones. Hauríem de portar tots més llibres infantils perquè hi ha més, perquè els nens també puguin participar una miqueta més. A vegades trobes autèntiques joies i a vegades també està bé deixar-hi autèntiques joies, perquè ens passa moltes vegades, no?, que agafem llibres però després dius, ai, aquest que em sobra, aquest que era una merda, el porto aquí, no? Llavors jo avui he portat una joia, que es diu La mort i la primavera, que per mi és de la Mercè Rodoreda, que és un dels llibres que més m'han impressionat de la literatura catalana, i espero que qui el trobi doncs el disfruti. Perquè trobo que el fet aquest de tornar a l'arbre, allò que era de l'arbre, doncs és una cosa ja en si doncs, molt performàtica i molt poètica, no? Oh, és molt bo aquest llibre, molt. Jo l'he llegit, però és un llibre, La mort i la primavera. Llegiu aquest llibre, sisplau, és una passada. És d'una crueltat infinita. La Mercè Rodoreda, escrivint aquest llibre, és una dona que, de veritat... Oh, mira, aquest el tinc subratllat. Fort de no res i d'Estella. És que aquest llibre és meravellós. El vaig agafar de la biblioteca jo per poder-lo llegir perquè no el vaig trobar. I ara, potser, me l'emportaré. Prometo que ara quan torni en deixaré un parell o tres, eh? Aquest vers no vol dir res i tanmateix ja ha dit massa. Carles H. Mort.